En tres conceptes clars. El primer de tot és que internet està format per persones. Internet és una tecnologia, lògicament, però l'important d'internet és la relació entre persones. A dia d'avui, la importància i el valor d'internet és que som un munt de persones que ens relacionem entre nosaltres, persones amb persones. Quan els vostres fills estan davant el Facebook o davant el Messenger, no estan interactuant amb una màquina, sinó que s'estan socialitzant, estan xerrant amb altres persones. Per tant, primera idea és que internet és això, som persones. La segona idea és que hi ha persones de totes les edats. Després us mostraré el perfil de l'usuari i ho veureu. Si internet no és un lloc on hi ha el doteig de 24 anys per avall, que es dediquen a xatejar tot el dia i a perdre el temps. No. Hi ha gent, hi ha persones de totes les edats. Internet és democràtic, també es veu que no és socialment just o socialment equitatiu, lògicament la classe social o fins i tot el primer món tenim més accés, per tant no hi ha tot l'espectre de classes i de sexes i d'edats, però sí que com a mínim hem de tenir clar que són persones de totes les edats i de tots, i homes i dones. I la tercera cosa també és que internet és una cosa real, no és una cosa virtual, està lligat totalment a la vida real. No hi ha una gent que viu a internet, no tenim una vida a internet i pagam l'ordenador i tenim una vida a la vida real. No, són els vostres fills. En aquests tallers que hem fet també ha estat una cosa que ens hi hem transmès. El que feix internet té repercussions a la vida real. Per tant, els tres conceptes eren aquí arribant a un punt fins i tot de la mort d'internet. Però anem a veure un poc com som les persones que hi ha per internet. Això són les dades d'octubre-novembre del 2009 referides només a Espanya. Per tant, ens trobam que mentre que el 96 hi havia 342.000 persones connectades a internet, el novembre del 2009 eren 19.921, se calcula que estan damunt els 25 milions de persones que utilitzen en normalitat internet. Per sexes, si vos hi fixeu, la balança no està ajustat. Un 45% són dones i un 55% són homes. I a Espanya i en el món hi ha més dones que homes, per tant, això no està ajustat. Hem de dir, a favor de les xarxes socials i molt especialment de Facebook, jo sempre dic que al final les feministes li hauran de fer un homenatge perquè el creixement d'usuaris més alt que té Facebook són dones de 35 a 55 anys. Moltes dones han entrat a internet gràcies a les xarxes socials perquè les dones sou molt més sociables, us agrada molt més compartir experiències i comentar coses. I és una eina que ha ajudat molt. Cada vegada que fan aquesta enquesta, aquest 45 va pujant i hi ha més dones que s'incorporen. I després el que sí que m'agradaria cridar la vostra atenció és sobre les edats. Si vos hi fixeu, tenim un 23% que té entre 14 i 24 anys, i tenim un 28 entre 25 i 34, un 22% entre 35 i 44, un 14 entre 45 i 54 i un 13 entre 55 i 65. I aquí els experts, que els agrada posar noms a les coses, han decidit que ens havien de posar una etiqueta a tots. I en els vostres fills els hem dit que són natius digitals, és a dir, gent que ha nascut amb tota aquesta societat digital. Després ho desenvoluparem en això. I a nosaltres, a tots vosaltres, bueno, en Lluís no. En Lluís és un natiu. I en Carles tampoc. Però a la majoria de nosaltres som immigrants digitals. Nosaltres quan fem cursos solen dir, tu vas pel carrer i t'han dit mai que ets un immigrant digital? No, Ana Maria tampoc, perdó. Som immigrants digitals. És a dir, som una gent que no hem nascut aquí, que hem arribat aquí, i suposam el 64,50% de la gent que està a internet som immigrants digitals. I després hi ha la gent major, a partir de 55, que els diuen els savis digitals, que com que tenen temps, se dediquen i n'aprenen i es acaben sent superbons amb això. Però clar, el problema aquí el tenim nosaltres. Nosaltres tenim un problema aquí, perquè clar, resulta que els de darrere, aquests d'aquí, que van pujant, ens empenyen. Ens empenyen els fills, que estan emprant internet i nosaltres no sabem de què va, i ens empenyen a entrar-hi, i ens empenyen també en els nostres llocs de feina, que venen, que saben utilitzar internet, que som natius digitals, que estan més capacitats, que tenen major aptitud, i que ens empenyen, perquè venen. I nosaltres ens posem nerviosos, perquè nosaltres tenim una cosa, que és que fem feina, tenim família, tenim responsabilitats, i clar, i no tenim temps. No tenim temps
d'aprendre a utilitzar internet, aprendre a utilitzar tot aquest món digital. No tenim temps i això ens posa nerviosos, això ens genera una pressió. Aquest és un concepte que també anirem desenvolupant durant tota aquesta zona.